Para mí, la Gravel Grinder Santa Susana es un somni fet realitat. Me ha sorprendido muchísimo, ¿no? Porque sí que es cierto que haces un poco de asfalto, un kilometrito y en nada ya estás en la montaña y estás en la montaña que subes bastante, o sea que te puedes ver el mar, o sea, tienes bosque, tienes diferente terreno y desde aquí abajo no lo parece. Per mi la la Grinder d'aquí molt gratificant. És una fusió que està bé, no? Aquest el tema que sortir del mar, no hi ha gaires curses de gravel que surt des del mar o que sobretot sortint del mar després acabis amb un parc natural com és tot el parc natural del Montseny y després també aquí al Montnegre y todo eso. El bosque que este año es muy verde como mi país y también la playa al lado, una zona espectacular para practicar la bici. Hi ha hagut un tros que es veia el mar de fons i clar, bueno, com que t'haguessis parat un moment i tot. A la baixada, ostres, que veies tot verd i de cop he vist el mar i bueno, quasi no m'he arribat a parar, però quasi bé m'he parat, ens ha agradat, és bonic, sí, sí. Mon expérience à la Cross Catalunya de Viella à Santa Susana, c'est difficile mais magnifique. It was beautiful, really nice fauna, really nice smells, fantastic gravel, but the climbing was brutal. El nostre esforç està en intentar que sigui el més fàcil possible dins del territori que tenim i al final la valoració és boníssima. Lo que me ha gustado es el terreno variado, ¿no? Rompepiernas, sube y baja, y las bajadas técnicas me han gustado, la verdad. Puis il y a des montées, il y a des beaux cols dans l'arrière-pays, et puis il y a des super pistes cyclables au bord de la mer, et ça c'est top. Es duro porque al final no dejan de ser casi 4 horas de carrera, 4 horas y poco que hicimos, però disfrutamos. La duresa aquesta desapareix quan estàs recorregant els tracks perquè són pistes més fàcils del que semblen i al final és un repte, però té tota la seva recompensa. J'ai beaucoup aimé la partie du début avec toutes les montagnes et d'arriver petit à petit à la mer, c'était super. El fet de vindre a tota aquesta zona de la costa i tot això, que t'assegures a bon clima i després això, que tens la varietat de que si vens uns quants dies pots fer platja, pots rodar en carretera, pots rodar en gravel, pots fer mountain bike, tens muntanya, tens planer. Llavors jo crec que aquesta versatilitat està molt bé per la gent que pugui vindre de fora o d'aquí, que puguin estar uns días y aprovechar y disfrutar de todo tipo de bicicleta. Pero la verdad es que por aquí tienes la costa, rutas planos y bastante cerca al aeropuerto o Girona o el Prat. Es muy para turistas, digamos, pero la gente de aquí, de Catalunya, también. Però jo hi tornaria, l'any que ve hi tornaria i potser m'atreviria amb l'altra més llarga. Definitely, 100%. You've got that. So yeah, 100%. It's brilliant, really good. I'll be back. Hosti, penso que és un paradís, a més, bueno, ens hem trobat molta gent caminant, molta gent disfrutant de la muntanya, doncs jo crec que hi hagi una cursa de gravel muntada que pugi per aquests camins, aquestes pistes, la veritat és que realment val molt la pena. Intentar retornar a aquesta aposta per al ciclisme, ja no només el gravel, sinó el ciclisme, a la població, intentant que la gent conegui els voltants de Santa Susana i també per als hotels de la zona i per la restauració. Al final l'experiència sigui total